A les muntanyes d'Efraïm hi havia un home que es deia Elcanà. Tenia dues dones, l'una es deia Anna i l'altra Peninna. Peninna tenia fills, mentre que Anna no en tenia cap. Senyor de l'univers, si et dignes mirar la meva aflicció i et recordes de la teva serventa Anna, si no t'oblides de la teva serventa i em dones un fill, te l'oferiré, senyor, per tota la vida. Vés-te'n en pau i que el Déu d'Israel et concedeixi allò que li has demanat. Li direm, Samuel, que vol dir l'he demanat al Senyor. Tan cert com viu, senyor meu, jo sóc aquella dona que pregava per tenir aquest infant i el Senyor m'ha concedit allò que li havia demanat. Per això ara el dono com a ofrena al Senyor per tota la vida. El noi Samuel vivia dedicat al servei del Senyor a les ordres d'Elí. En aquell temps, el Senyor comunicava rarament la seva paraula. No solia mostrar-se en visió. Samuel, Samuel. Sóc aquí. Sóc aquí. He sentit que em cridaves. No t'he pas cridat. Torna-te'n a dormir. Samuel, Samuel. Sóc aquí. He sentit que em cridaves. No t'he pas cridat, fill meu. Torna-te'n a dormir. Samuel, Samuel. Sóc aquí. He sentit que em cridaves. Ves, torna-te'n a dormir. I si algú et cridava, digues, parla, senyor, que el teu servent escolta. Samuel, Samuel. Parla, que el teu servent escolta. Samuel es va fer gran. El Senyor era amb ell i feia que es complís tot el que li anunciava. Tot Israel reconeixia que Samuel era un autèntic profeta del Senyor.